Obrim dissabte al matí amb l'acte més religiós de la Festa Major. Es tracta de la missa dedicada a Santa Maria, com cada 15 d'agost. Amb l'església plena, com no es sol veure durant la resta de l'any, començava la missa solemne en honor a Santa Maria, patrona de Cardedeu. El ventall va ser el gran aliat dels assistents a l'acte. El rector Antoni Rubio va oficiar l'acte amb l'ajuda de Fidel Catalán, secretari general i conseller del Bisbat de Terrassa. Codinac també va acompanyar el mossèn Rubio a la seva última missa especial de Festa Major de Cardedeu. Cardedeu cuida i estima molt les seves arrels i les seves tradicions, i per això doncs, es viu tot amb molta intensitat. No? I aquí, doncs, com en altres tantes parròquies, no? Però aquí d'una manera molt especial, Cardedeu és una parròquia que, com dic, des de anys ha cuidat el nom Cardedeu i el que significa, i també doncs, amb aquesta vessant religiosa, satisfactòria totalment. D'entre totes les persones assistents destacaven a primera fila la pubilla i la pubilleta, l'hereu i l'hereuet. Just darrere, a segona fila, trobàvem a l'actual alcaldessa de Cardedeu, Calamanda Vila, acompanyada d'alguns regidors de l'Ajuntament. Amb la missa solemne es demana a Santa Maria la protecció del nostre poble durant tot l'any fins a la propera Festa Major. Falten pocs minuts perquè els entrenaments del 15 d'avui dissabte comencin. Colles de Diable, bastoners, tabalers, seran alguns dels protagonistes. Moments després d'acabar la missa començaven els entremesos del 15 a la mateixa plaça de l'Església, que un any més tornava a estar ple de representacions. Els primers en aparèixer van ser els xanquers i els nans, qui ens van poder oferir el seu ball acompanyats dels grallers del ganxet. Després, amb el grup de tabalers sonant, els Diables de Cardedeu van interpretar el ball de figures, on Lucifer i la Diablesa n'eren els protagonistes. Mentre els Diables feien el descans, va començar l'esperat ball de gegants, amb l'orquestra a la Tres Quartans del Gall posant-hi la música. Seguidament es va voler recuperar un ball antigament ballat a Cardedeu, l'anomenat Ball del Montseny. En acabar, va aparèixer el berro, que junt amb la colla de Diables van tornar a omplir la plaça de l'Església de foc i fum. I un cop amb els bastons preparats, la colla bastonera es va desplaçar al centre de la plaça a interpretar el ball de bastons. Aquest any es dividien en dos actes diferents. Havent acabat el primer acte de la colla bastonera, l'agrupació sardanista va fer el ball de cinta, un altre antic ball català. I seguidament, el segon acte de la colla bastonera, on Jordi Meda, com a flabiolaire, interpretava una nova melodia composada per aquest any. El matí va acabar amb la sardana de Germanó, on hi va poder ballar tota la gent de les colles i el públic de la plaça. Concursants remullats, boles de farina i pilones per amagar-se. Això és l'indispensable per la cinquena guerra de farina. La guerra de farina ja és tot un clàssic de les activitats del polvorí i any rere any aplega més concursants disposats a quedar blancs de dalt a baix. És un joc ben fàcil, però necessita rapidesa, cohesió entre el grup i estratègia. El grup guanyador és aquell que aconsegueix prendre la bandera del contrincant. Per a fer-ho, el més important és que no toquin amb les grans bales de farina fetes en paper pinotxo. La guerra de farina va arribar a la seva cinquena edició amb una gran expectació. Mentre els concursants, en noms tan comercials com Petit Suís, jugaven, la comparsa de les Vespradetes es feia present al carrer Cervantes. Una petita ruixada d'aigua per part de The Clown Teatre i el joc es va reprendre amb rapidesa. Tot i ser un joc que molts pobles han impulsat recentment, té una part històrica important. La guerra de farina remet a l'època de les guerres carlines, que al segle XIX van enfrontar carlins i liberals. Durant aquesta època, Berga i el Berguedà van viure diversos episodis de guerres, i any rere any, durant el Carnestoltes, en fan una. A Cardedeu, impulsat pels membres del Polvorí, es celebra una guerra de farina durant els dies de Festa Major. La guerra agafa un component bàsicament festiu, on petits i grans poden gaudir d'una estona de joc. Acabades les partides i decidits els guanyadors, el carrer Cervantes va quedar ben blanc. És rovellat. Se'n posarà ja, sisplau, d'acord?
Ja tenim un cop més les vesperadetes aquest any aquí. Els més menuts gaudeixen del millor berenar amb la millor marxa i amb la millor gresca. A través d'aquest cotxe automàtic, per així dir-ho, fan un viatge a través del nostre poble i s'atipen de valent. Els més petits van berenar a través del viatge que els oferien les vesperadetes a càrrec de la productora Petro Gordin Mayor Productions. Bé, amb qui tenim el gust de parlar avui, aquesta tarda, aquí a Cardedeu? El meu nom és Gordin, de la productora de Petro Gordin Mayor Productions, millor productora del món. Amb pel·lícules com... Amb pel·lícules com Dos corrien solos i Por qué nadie los perseguía, un gran èxit, versió original castellana, i fantàstica, fantàstica. Molt bé, veig que heu vingut aquí amb l'últim de l'últim en tecnologia automobilística. L'última adquisició en elements de transport, si és un cotxe fabricat recentment, dur, i música incorporada, que això, aquestes èpoques castellòs, I també, doncs, què més dir-te, hi podem caminar tots quatre molt bé com a donant, i ja veureu que és un vehicle totalment silenciós, que només amb la música, el motor no fa gens de soroll. Un viatge conduït per un vehicle peculiar que servia com a cap de comparsa amb la música, aigua i foc. Molt bé, doncs, com he dit abans, hem vingut aquí, a més d'acompanyar-los a les vesperadetes, farem una sèrie de gravacions per la nostra última gran producció, on espero que aquí farem descobriments de grans actors i grans actrius que participin a la nostra pel·lícula. No tenim gaire pressupost, però bueno, suposo que no tindrem problemes per trobar gent. La productora va aprofitar les vesperadetes per gravar uns quants esquetxos de la seva propera pel·lícula, prenent els assistents com a col·laboradors. D'aquesta manera, els nens anaven fent boca fins al moment de rebre el berenar, xocolata i coca. Hem fet un recorregut per places del poble que van donar menjar. Els infants van passar així un berenar divertit i diferent. La cercavila gegantera acaba de començar aquest any amb tres colles més a part de la Cardedeu, Sarrià de Ter, Reus i Argelers. A la plaça Sant Jaume, just davant de l'Ajuntament de Cardedeu, aquest va ser el punt de sortida per a totes les colles de gegants vingudes de tres municipis d'arreu de Catalunya. Al capdavant de la cercavila hi podíem trobar la colla Sarrià de Ter. Al seu darrere, una colla gegantera vinguda des de Catalunya Nord, concretament des d'Argelers de la Marenda. Després, la colla gegantera vinguda des de Reus i a la cua, la colla gegantera de Cardedeu, que portava el so del grup de tres quartans del gall i els seus grallers, a més de portar els gegants, els gegantons, els capgrossos i els xanquers. Tot fent un recorregut pels carrers que envolten el centre de Cardedeu, les quatre colles de gegants seguien el so i el ritme de les seves bandes de música. S'esperava, però, una cinquena colla vinguda des d'Andorra, de Sant Julià de Lòria, que malauradament no va poder assistir.